I parlant també de cultura, avui es preestrena Quico Sabater sense destí. És una coproducció de TV3 i Minimal Films que explica les últimes hores del que va ser últim guerriller antifranquista. I hem enviat a conèixer aquesta última hora a l'Esther Bertran. A veure, Esther, bona tarda. Tot a punt? Sí, Jordi, aquí al Cinema Verdi, tot a punt per aquesta preestrena sobre, doncs, el que hem comentat, l'últim guerriller antifranquista que, ja quan s'havia abandonat la lluita armada, doncs, el 1959, ell estava exiliat a França i va decidir travessar la frontera a peu, acompanyat de també quatre personatges més, de quatre maquis més, per arribar, doncs, a passar l'estat, a passar, doncs, a Barcelona, amb una lluita, aquí tenim els seus protagonistes, doncs, en Roger i la seva directora, la Sílvia, que déu-n'hi-do, quin personatge. Roger, com t'has pogut preparar, doncs, aquest personatge tan guerriller, tan, doncs, això, lluitar pels seus ideals? Home, doncs mira, agafant molta informació, perquè hi ha molta informació del Quico Sabater, mirant d'entendre ben bé quin personatge era, perquè era brutal, la seva vida és espectacular, i llavors posant-me al servei de la Sílvia i entenent una mica el que ella volia, doncs, que ensenyar a la pel·lícula. Exacte, Sílvia, llavors, com comentava una mica amb en Roger, ella és el protagonista, però també hi ha quatre maquis més. Com és una història de què, en el fons, no? Què hi ha aquí darrere una mica? Per mi és sacsejar la història. Aquest últim viatge que va fer el Quico Sabater per mi és com sacsejar una mica la consciència de la gent, i el missatge que volia enviar el Quico crec que era que la lluita no s'acaba, que la revolta és permanent. Per mi era el missatge de la pel·lícula és aquest. Està rodada en ple hivern, perquè aquestes dates passen pels voltants de Nadal. Aquí travessen muntanyes, travessen rius. És una història d'aquestes d'anar de muntanya a muntanya. Alguna anècdota del rodatge? Perquè, clar, déu-n'hi-do, quines condicions climatològiques va rodar tot això, com va anar el rodatge? Home, jo recordo rasos de peguera, que estava molt nevat i la Sílvia ens volia fer pujar a tots els... Sí, no, els hi vaig fer pujar, una pendent, perquè volia que apareguessin pel final. I pobrets, quan van aparèixer, ja no podien més, i jo va, tireu, seguiu. I vaig dir, val, és igual, ja no ho muntaré, però al final ho he posat perquè és meravellós, no? Però van arribar a dalt i van dir, no ho repetim, no hi ha segona tomba. No, anaven molt carregats amb les motxilles, les armes i tot, bueno, tot el material que portaven, doncs, els guerrillers que creuen la frontera, i va ser... Nosaltres ens vam sentir una mica patètics. I per... al final es posaven el paper de veritat, eh? Totalment, sí, sí, totalment. No, jo els veia els cinc junts cada dia, perquè van rodar els 15 dies tots ells, i cada vegada veia que era un grup molt compacte, que hi havia una gran amistat entre ells, i això es nota a la pel·lícula. Hi ha un procés de documentació important també darrere aquesta pel·lícula, com l'heu treballat i com l'heu treballat també amb els actors. Home, jo vam mirar molt la biografia d'ell, no? El seu caràcter, sobretot, i com ell, d'alguna manera, es plantejava aquestes incursions que feia a l'estat espanyol, no? Mentre estava exiliat. I amb tot això vam anar fent, amb moltes fotos que teníem d'ell, també vam poder veure el caràcter d'ell amb les fotografies que vam trobar. Roger, què tens d'en Quico? Hosti, que tinc, no ho sé, però m'agradaria tenir-ne moltes més coses, segur, perquè era una persona amb uns ideals molt ferms, un lluitador nat, no es tirava mai enrere i va arribar fins al final, i això és digne d'elogi, i més avui en dia. Enhorabona per aquesta pel·lícula, nosaltres us seguirem perquè és una TV Movie i es veurà doncs, en els propers mesos per TV3, ja concretarem la data. I això és tot, avui amb aquesta preestrena, molt contents d'estar aquí al Cinema Verdi. No us la perdeu quan pugueu veure-la.